A l'Institut Roquetes hem detectat 3 moments crítics per a una persona amb dèficit visual i els hem solucionat. Moure's per passadissos ja no és una loteria. La nostra polsera d'ultrasons t'avisa abans de xocar. Pagar l'esmorzar a la cantina ara és fàcil i segur. El nostre detector identifica les monedes al moment. Aquí com podeu observar la figura que hem imprimit, que ha quedat superbé. Aquí per imprimir la d'especular tenim que ficar 3 mil·límetres de grossor. Professor, em pots donar figures que no hi veig bé i m'agradaria apreciar-la? Vale. Si necessites veure algú a prop, el nostre robot transportador segueix la ruta i te'l porta. Perfecte, moltes gràcies. De res. A M-Schools demostrarem que amb una mica de codi podem fer un institut realment inclusiu.